tracta el joc dels dialectes. Endevineu d'on són el Josep i el Joan. Al nostre tenim un camp de futbol sense gespa i sense no d'arena, tampoc de ciment. Nosaltres només podem jugar a futbol a gimnàsia o quan feim temps lliure, perquè en el pati hi ha molts de fiets i juguen a bàsquet i nosaltres no podem jugar a futbol. Efectivament, aquests nins són de Ciutadella, l'illa de Menorca. Nosaltres som xerrant amb ciutadellenc i amb Ferreries hi ha una cosa Una diferència, que dic que quan al final de la paraula quan acaba amb B, diuen sí. I a mo, per exemple, maonès, diuen maonès. Sí, tenen un accent molt fort raro, sí. Quina, d'on són? Home, de baralles abans n'hi havia moltes. Jo el que sí recordo més que baralles era quan mon pare era jove, que t'expliqui de les entremaliadures que feien. Per una festa major, a l'acabar el ball així, ser capaços de canviar les torretes d'un carrer a l'altre, completament. Jo ho fan els meus nets, avui, això. L'Argèlia i l'Emma parlen xipella, una varietat de parla que es conserva en algunes zones de l'Alt Urgell, la Segarra o la Conca de Barberà. I diu que Solivella és el poble de les gallines, de les potes curtes. Bàsicament, que és el que més xoqui a la gent, és que tots els plurals, tots els fem amb la I. Amb la I. Tots els plurals. Les gallines de les potes curtes. El poble antes era igual que és, molt paregut, però estaven els carrestos de terra, havia gallines pel carrer, tot el món criava un porquet en el corral, que durant tots els anys li donaven menjar d'axa, de pomes, de credilles que es feia pel camp, un grapat de segó, i no havia aigua, hi havia que dar dur d'empujar de la font. Tàrbena és l'únic poble del País Valencià on es parla salat. Al segle XVII va ser repoblada per famílies mallorquines que han deixat marca en el parlar i en tradicions com la fabricació de sobrassades. El joc dels